A moltes poblacions de les Terres de l'Ebre és tradició que durant les festes majors se celebrin diverses modalitats de correbous, un esdeveniment social i festiu, com aquest que es va fer ahir a Roquetes, però que també té detractors. Són els que avui s'han manifestat pels carrers d'Amposta, una protesta que ha desencadenat també moments de tensió entre alguns veïns. Pancartes en contra dels correbous amb un lema explícit: la tortura no és cultura. Aquesta és la imatge que s'ha pogut veure aquest matí pels carrers d'Amposta. Unes 200 persones s'han manifestat creuant la població contra les festes de bous. Aquesta ha estat la primera manifestació antitaurina celebrada a les Terres de l'Ebre, una zona de Catalunya on els correbous tenen un fort arrelament. És precisament per això que les 6 entitats organitzadores han escollit Amposta per fer la protesta. La paraula tradició no mos diu res. Nosaltres el que mos diu algo és que sabem que estan patint els animals i que són sers vius en capacitat de sofriment. I per això estem avui aquí. Els manifestants han arribat en autocars a Barcelona, al País Valencià i altres punts de l'Estat, encara que la primera part de la manifestació ha transcorregut amb calma. Mentre creuaven el centre d'Amposta, alguns veïns els han excridassat i llançat ous. Durant la lectura del manifest, a la plaça de l'Ajuntament s'han viscut alguns moments de tensió entre els manifestants i un grup de persones favorables als correbous que els han escridassat. Tot i que durant tota la lectura s'han sentit insults contra els antitaurins, la manifestació s'ha dissolt pacíficament. David Izquierdo, TV3, Amposta.